L'Ajuntament de la Pobla i el de la localitat alemanya de Barleben presenten un conveni de col·laboració entre els dos municipis. L'acord és fruit del treball de molts mesos de contactes i busca combinar les necessitats de cada poble. L'alcaldessa de la Pobla presentava un projecte que té l'objectiu d'impulsar l'activitat econòmica a la nostra localitat a través de diferents vies. El conveni té diversos punts. El primer és mobilitat de treballadors, el segon és treballar també en temes de projectes europeus d'eficiència energètica, en el que ells estan molt interessats. Un tercer punt és el tema de la gestió empresarial. En el tema de les empreses el que volem és ser un poquet no el motor de l'economia, perquè l'Ajuntament no està per d'això, però sí que el que ajude a moure aquesta roda que faci que la gestió econòmica vagi millor. Entonces, la idea és posar en contacte a les empreses d'allà i les empreses d'ací d'Espanya, en aquest cas de la Pobla, que puguen aprofitar sinergies, que treballen en els mateixos camps per a intentar moure la gestió. Barleben, per les seues característiques, té semblances amb la Pobla, però també unes necessitats que són compatibles amb el que així es busca. Té molta indústria, 600 empreses i necessitat de mà d'obra. La taxa d'atur és del 4%. Una cosa important és que al final els dos pobles tinguen coses que els interessen uns d'altres. Així els interessa, sobretot, allí tenen problemes de demografia, entonces els interessa que n'hi hagi gent que vulgui anar allí a viure o a conèixer l'idioma o a conèixer la zona. Entonces, ells per ahí necessiten demografia i nosaltres per així necessitem llocs de treball i gent que se puga formar en altres àrees que potser en Espanya en aquest moment o en la comunitat no és possible, que se puga formar. Les negociacions entre els dos ajuntaments s'iniciaven el mes de febrer. En 10 mesos s'ha firmat aquest acord inicial que afecta al mercat laboral, a educació i cultura, eficiència energètica, al foment de l'economia i a la mobilitat demogràfica. Un conveni de bases que ha de ser beneficiós per a ambdues parts i en el qual ara s'hauran de concretar els aspectes particulars. La cooperació es basa en un acord governamental entre les regions de la Baixa Saxònia i València. Anem a continuar aquest treball en conjunt entre les regions, ara a nivell local. En aquest sentit, no hem descartat cap àmbit i en aquest moment estem concentrats en 6 aspectes. És molt important que els ajuntaments treballen en conjunt, però cal concentrar-se en les empreses i en els seus treballadors, també entre les associacions i les institucions culturals. Ha de ser un treball viu i per això se necessita tindre en compte a les persones. El regidor de projectes europeus, Javier Zamora, ha explicat el treball per a plegar a aquest acord, un conveni el qual ell ha detallat. El projecte al qual treballa la Pobla està dins el marc que promou la Generalitat de cooperació amb la regió alemanya de Saxònia i on la nostra localitat té un paper actiu. Fa 15 dies aproximadament el president Fabra, acompanyat de la consellera de Cultura, el conseller Buch i la consellera Català, estigueren també en Sajonia-Anhalt, en la regió on pertaneix Barleben, fent una estratègia de cooperació. Vull dir que la Pobla estem dins d'aquesta estratègia de cooperació que ha mogut presidència, que nosaltres tenim aquests contactes a partir de projectes europeus que farem en el passat i que ara, per supost, ens volem molt bé. El conveni l'han firmat l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contellés, i l'alcalde de Barleben, Franz Ulrich Keindorf. Un estretament de vincles entre pobles que busca obrir portes a les empreses i als treballadors de la Pobla. L'intercanvi d'obsequis entre les autoritats mostrava la bona sintonia entre els dos municipis. Das ist noch ein kleines Geschenk für die Bürgermeisterin, dass sie immer weiß. Matthias, was? Ja, danke schön. Ja, wunderbar.